repte més gran que tenim com a poble és una qüestió de concepte. És deixar de pensar i actuar des d'aquest individualisme a ultrança, des d'aquest jo lo meu i els altres ja s'ho faran. És una qüestió cultural, però molt arrelada a la política local. És aquesta política entesa des d'aquest personalisme, des de la figura de l'alcaldable, del cap de llista, del gran líder, que això acaba portant el que és un xoc d'egos. Pensem que per capgirar Esparreguera fa falta canviar de subjecte. Cal desplaçar el jo i anar al nosaltres. Perquè nosaltres hi creiem molt en la intel·ligència col·lectiva, però perquè aquesta força comuna recuperi tot el seu potencial, cal crear espais comuns. És a dir, cal tornar a fer plaça, perquè entenem que la felicitat només és completa quan és compartida.